Pablo va arribar aquesta setmana al col·legi. És tímid i li costa fer amics. Anna li va fer una foto i amb un filtre i un text divertit la va compartir en el grup de classe per a fer la broma de benvinguda, segons ella. Res seriós. La foto es va viralitzar amb tot el món fent memes creatius, cadascun més graciós que l'anterior. Altres ofensius i, fins i tot, alguna amenaça. Pablo deixà d'anar al col·legi durant una setmana. Va demanar el trasllat a un altre centre perquè després del que havia passat, no s'atrevia a tornar. El bullying no és cap broma. Respecta. Integra. Denúncia. Ajuntament de Gandia.